Igual la gafa. Igual. Molta emoció en el salt. Compte, qui el guanyarà? Comença el partit de les estrelles. Comença el partit d'exhibició. Beach Stars masculí contra selecció catalana masculina. Primer partit històric entre aquests dos convidats. O Will Fly i... potser... Pilota pel Beach Stars. Gol de Monti, gol de Beach Stars, primer gol del partit. Con su correspondiente área. Fly, gol de Getard. A més doble, para dos. Ui, intentava ara Miquel Flores. I recorria el Fly. Una fàcil. Pol Sastre, amb el contraatac de Bichestar, 3-6-7 i gol. Gol de Pérez. Contracolti de Curiat. Ui, intentava uns 720 graus. Màxima dificultat aquí intentada. I de Curiat. Quasi, quasi li surt aquests 720 graus. Dos cops. Tira de l'aire. Ai! Parada de Pau Puget. Porta Fly, se m'ha posat. Final. Final serà per l'Eric Queiroz. El mateix Edgar Pérez, encarregat, rellençar el penal i és gol. Gol d'Edgar Pérez, gol del comitat de les estrelles. 2-6. La pilota intenta, ara quina aturada fantàstica. A Pau. Fantàstica, estirada. Gol de Pau Jutart. Gol de selecció catalana. Colàs ara, 360. Per Bala. Un atac ràpid. Una perda pilota. El dominat català. Martí Gascón, gol. Martí Gascón, MVP del Campionat d'Europa. Avui amb la selecció catalana. Sempre deixant espectacle. Igual que Monti, voles ara. Pel Beach Star. Martí Gascón, a la prova del Fly. Marcador de 6-10.
Més 4. Martí Bascón. Aturada ara de Pol Sastre. Gran Pol, gran. Los Flores, Pro Fly. I gol. Gol de Monti. Internacional Montis amb la selecció espanyola de platja. Aquest gran gol. La porteria buida, 360 i gol d'Edgar Pérez. Contratar, fixar, jugar. Lota pal. Valerí Braer. Curià aconsegueix el fly. Pilota pel Gumi de Peach Star. Gol de Pol Llopart, gol doble per la selecció catalana. Gol ara de David Paraguer pel Beatstar. I de Curià. Intentava ara Pol Sastre, el gol de porteria a porteria. Un fly intentava. Ben provat, Pol. On fire, tenim el Pol Sastre, on fire. Jugant de porter, defensor, el que calgui. Retolada de Pol Sastre, a dir del Curià. Gran nivell que tenim aquí a la pista central de la Molt Platja. Castelldefels, ara porteria a porteria. Molt bé, ara Gerard Robles. Atura, Pol Sastre. Amb facilitat, pilota pel Beach Stars.
Nicolás ara. Per Vico Saez. Martí Gascón. No entra. Descans al partit. Comença la segona meitat. Pilota pel combinat de les Estrelles a la platja. Gascón intentava el fly per la pilota, contraatac pel Beach Stars. Atura perfectament Gerard Robles. Estem en els últims 9 minuts d'aquest partit d'exhibició. Gol ara de l'especialista, gol de la selecció catalana. Gol de Ferran Cisneros. Perdona, ¿te puedes sentar, por favor? Pilota recuperada. No, la pilota per la selecció catalana. Martí Gascón. Provarà Martí Gascón. 360. Pilota al pari fora. Fly, fora. Oh, Pol Llufart, no ha tingut sort, pilota pel Beach Stars. Entrant a recta final d'aquest espectacular partit, ja és gol de Fly. El Beach Stars, pilota per la selecció catalana, Didac Curià, ja jugant amb l'especialista. Ferran Cisneros. Per Didac Curià, Didac Curià, 360, intentava la goma, 720, els números. Som-hi, Didac, algú et sortirà, algú et surt, està tot gravat. Dificilíssim el que intentava el Didac Curià, només a l'altura de molt pocs. Va tenir molt control del cos i molta tècnica per poder aconseguir uns 720 graus. Aquí a la sorra. Didac Curià, si és algú que ho pot fer, és ell. Gol ara de la selecció catalana.
Ventura, Pol Sastre. No, tranqui, tranqui. Mientras no te levantes, lo demás, haz lo que quieras. Estoy aquí chileando, ¿eh? Yo mientras no te levantes... Thank you.
Rira Curia, flyer de mà i gol. Espectacular, Rira Curia. Només li queda el 720. Llores, gol. Aturada pel sastre, quina mà. Quin animal de la porteria. És Gascón, 360, pilota al pal. El Flores, característica aliup i no entra. Finalitza el segon set, resultat de 12-16. A favor de la selecció catalana absoluta masculina, hi ha empat a 16. Hi haurà shoutouts, hi haurà tanda de shoutouts. Màxima opció per decidir qui serà el millor equip d'aquest partit. Pol Sastre anima. Gascón. Amaga. Salta, el que intentava. Déu meu. Déu meu, Martí Gascón, aquest MVP flagant de l'europeu. Del Beach Stars. El Flores passarà. Víctor Montoya, xut, aniu. Josep Morales, selecció catalana. 360 per sota les cames, golaç, gol. Gol, gol de Josep Morales. David Balaguer, Beach Stars, pilota a l'aire, Lluc, gira, gol. I a 720 al Didac no ha pogut ser. Atura Pol Sastre. Porta els místers. És Edgar Pérez. Qui rep, qui salta, qui gira i qui marca. Golaç pel Beach Stars. Gascón. Jupar, Ariub, Fly, atura Pol Sastre. Víctor Montoya, tens Pol Sastre. Amb la samarreta, Víctor. Pol Sastre, amb la gorra, amb l'estil, ojo, sorpresa, gol, Miquel Flores. Miquel Flores i Pol Sastre fent la jugada a Murri. Seguint el shoutout pel Beach Stars. Pau Puget, gira, gol. Tot o res, Víctor Sáez. Miquel Flores per Sáez. Sáez salta per baix. Gol. Ara sí, finalitza el partit d'exhibició entre la selecció catalana absoluta masculí i el combinat Beach Stars, que s'ha proclamat campió d'aquest partit, guanyador. Aquest combinat de les estrelles de la meva platja, no marxeu, de seguida fem l'entrega al millor jugador del partit.
el millor jugador del partit d'exhibició, del partit de les estrelles entre la selecció catalana absoluta i el Beach Stars, és com no, l'inigualable, el gran, amb el 22, Pol Sastre! Entrega el premi Tomàs Moral, president de la Federació Catalana d'Handbol, i Candela López, alcaldessa de la ciutat de Castelldefels. Un fort aplaudiment pel Pol. El premi d'unes ulleres Rebel Blue, edició especial Víctor Tomàs. Per tu, Pol, que les has guanyat. Gran, Pol Sastre, quin partidàs. Un fort aplaudiment per tots els equips que ens han oferit un gran nivell